Bon dia! Hola, bon dia. Vinc a comprar alguna cosa perquè necessito per mi per fer un regal. Jo agafaria aquest. Perfecte. I volies alguna cosa més? Sí. Hem desat, ara fem la maceració. I de fet, aquesta maceració de càrnula serveix per fer els productes aquells que hi havia allà. Sí, perquè jo faig així, dius, no? Nosaltres som Avant Bacop, som una cooperativa que estem ubicades al Poal, al Pla d'Urgell, i tenim un obrador de cosmètica artesana. El que fem també és acompanyar altres artesanes que es vulguin professionalitzar i també oferim aquest espai per a poder treballar i fer les produccions aquí in situ. També tenim una línia de producció pròpia que treballem també amb productores locals. Doncs nosaltres agafem i fem com una revisió dels remeis antics i els portem adaptats, diguéssim, a l'actualitat. A més d'això, també tenim un punt de venda, que és aquí a la cooperativa mateix, que també fa com una mica de punt de trobada de sòcies i diguéssim, membres que són de la cooperativa, col·laboradores. Som cooperativa perquè la idea va sortir una mica d'una artesana que volia fer els seus productes i va veure que no podia fer-los perquè hi ha una inversió molt gran. Vam mirar una mica com estava la cosa i vam veure que no hi havia llocs que hi hagués aquest tipus d'instal·lacions on se pogués fer cosmètica de forma legal i amb totes les garanties. I a nosaltres el que ens agradaria és aquí crear una mica de tribu amb d'altres sòcies que comparteixin aquests valors cooperatius, compartir tant matèries com espai, com inquietuds. És un gran valor afegit que puguem comptar amb la federació perquè qualsevol consulta que haguem tingut, qualsevol dubte, formacions que haguem fet o fins i tot l'oportunitat també de donar a conèixer la nostra cooperativa i intercooperar amb altres cooperatives és molt més fàcil. Sempre hi són allà per donar-te un cop de mà.